Ho té complicat el Cubelles, però el Ribas també ho té difícil, eh? Se li ha complicat, necessita dues victòries a les últimes dues jornades, Carles... I creua molt els dits. Creua molt els dits. Creua molt els dits perquè la resta d'equips no facin la feina o si més no es deixin algun puntet pel camí. Està complicat. A més, la Sagrera, que és el rival, podríem dir, per veure si intercanvia plaça, té encara un partit ajornat, que és veritat que és contra el Calafell, que s'està jugant al play-off, descens, però, òbviament... Nosaltres comptem que el Calafell faci la feina, que estan allà entre segona i tercera posició buscant aquesta promoció i esperem que guanyin. Esperem que encara tingueu opcions en aquest tram final de Lliga. El Cubelles que tenia un partit dificilíssim, les coses com són. El Bell-lloc venia a la Poliesportiva Covellenca amb la possibilitat de ser campió d'aquest grup i per tant venia a per totes, un equip que té molta qualitat, té jugadors que han jugat a Hockey Lliga no fa tant, parlo de Pol Franci, parlo per exemple de Folguera, el porter, o si no, del mateix Marc Grau, que havia estat l'any passat a l'Alcoi, vull dir, jugadors de qualitat, i tot i així el Cubelles és qui es va avançar, amb aquesta nova falta directa, aquest gran gol que marca Gerard Bertran. És un especialista. Si tingués més de l'altre, seria un jugador top per jugar a dalt de tot, però és veritat que al final has de ser molt complet i el Gerard, ja ho comentàvem quan estava a Vilanova, és un excel·lent jugador, però a vegades defensar li costa una mica. I això, òbviament, quan vas pujant de categories, cada cop es demana més que siguis bon defensa. Que ho és, en Gerard, però és veritat que li costa. Un Gerard Bertran que amb aquest 1-0 va tenir una altra possibilitat, la va enviar amunt, no va estar encertat davant la porteria de, com dèiem, de Gerard Folguera, la bola li surt alta i, com dèiem, un Cubelles que aquest tram inicial va tenir ocasions, perquè aquí torna a tenir una bola aturada. La veritat és que l'Eduard Capdevila va tenir un partit que per mi, bueno, que s'ho faci mirar. Vull dir, si aquest partit és a l'inrevés, el Cubelles estaria molt enfadat perquè la veritat és que va ser un àrbitre que ja no per res, sinó perquè no sabies per on et podia venir la següent jugada. Aquesta jo penso que és clara, de nou targeta blava, vull dir, li deixa el peu, però ja hem vist que el Cubelles en aquest tram inicial va tenir ocasions a bola aturada per sentenciar. I tant, i tant, i a més contra un totpoderós Bell-lloc, que per mi és un dels grans equips d'aquesta categoria i que farà molta por quan ara ja puja, o sigui, a categories superiors fa molta por perquè, com deia, té jugadors que fa poc estaven molt amunt i són boníssims i s'entenen molt bé perquè havien jugat molt de temps junts, també. També, molts anys junts. Ara també aquí el llançament és d'Andrés Esquinas, li torna a guanyar la partida Folguera, que la veritat és que en aquest tram va mantenir el que dèiem, la importància dels porters, de poder mantenir el seu equip dins del partit, perquè hi va tenir un tram on la veritat és que a la primera meitat el Cubelles podia haver golejat i anar-se'n amb un marcador més ampli. Ja la segona meitat, ja ho hem vist, va començar a aparèixer Medrano i a partir d'aquí sí que és veritat que el Bell-lloc va trobar el gol de l'empat amb aquest llançament de l'eix Arnau, que sense oposició acaba fusellant la porteria de Medrano i acaba aconseguint el gol que era de l'empat. Per tant, el Cubelles que havia desaprofitat el seu moment i sí que semblava que el tram final era el Bell-lloc qui tenia les ocasions més clares, que començava a arribar en perill a la porteria contrària, sobretot amb sortides així a la contra, on arribaven de manera claríssima aquí, perquè acaba relliscant l'Enric Arnau, però si no, torna a ser una ocasió molt clara. Sí, sí, bones aturades de Medrano, i com et dic, tot i que sigui només un puntet el que aconsegueix aquí el Cubelles, important, perquè està lluitant per no descendre, i més contra aquest tot poderós Bell-lloc, que és tot un equipàs. Necessita estar a 6 punts de la permanència, en queden 12 per disputar, per tant, necessita un sprint final i, com vèiem, celebrant el Bell-lloc que s'ha proclamat campió d'aquest grup de Primera Catalana. Hem sigut capaços de competir-li de tu a tu al millor equip de la Lliga amb diferència, de fet, són campions, felicitar-los, i estem contents, ens ha faltat alguna de les ocasions que hem tingut acabar-la, però bueno, la situació no és la que volíem, i això costa, però si juguem com hem jugat avui jo crec que tindrem opcions fins al final.